El BSN ROC es pot visitar de dues formes bàsiques, en funció del que volem fer. Si el que volem és trobar documents concrets, el millor és utilitzar la cerca senzilla o avançada. Per exemple, si volem recuperar els documents que hi ha sobre superilles, escriurem aquesta paraula al cercador. Un altre exemple, Segways. El cercador busca les paraules a tot arreu, no només a les metadades, sinó també a dins del text. En canvi, si el que volem és visitar la web, conèixer quins tipus de documents podem consultar o sobre quins temes conté informació el BSN ROC, la navegació jeràrquica i el mòdul Descobreix ens ajudaran a fer-ho. Mitjançant el menú desplegable Navega o els accessos directes Navega per BSN ROC, podem fer una navegació per tot el repositori de dues formes. D'una banda, podem llistar totes les comunitats i fer clic en cadascuna d'elles per veure'n les subcomunitats i col·leccions. Tots els registres que pertanyen a cada col·lecció són llistats i ordenats per data de publicació. D'altra banda, podem seleccionar la navegació per criteris com autor, títol, matèria. Podem triar una lletra de l'alfabet o introduir les primeres lletres al quadre de cerca. Es mostrarà una llista de resultats i diferents opcions per ordenar-los. Per exemple, si naveguem dins la matèria districte, ens mostrarà els resultats de tots els documents que tenen com a matèria un districte concret. Aquest tipus de navegació també està disponible dins de les col·leccions, a les quals podem navegar pels criteris que es mostren al menú Navega al costat de la llista de resultats. Alguns exemples. Dins la col·lecció d'estatuts, naveguem per autor i sabrem els estatuts d'aquella entitat. Dins la col·lecció de memòries, naveguem per autor, tindrem totes les memòries d'una institució concreta. Dins la col·lecció de plans estratègics, si naveguem per mandat, sabrem tots els plans estratègics que s'han elaborat dins d'un mandat concret. Dins la comunitat Imatges, si naveguem per cobertura geogràfica, ens mostrarà totes les fotografies fetes en aquell lloc. La cerca senzilla permet recuperar tots els documents que hi ha al repositori, llibres, vídeos, fotografies, introduint paraules al quadre de cerca. Hi ha diferents maneres de fer la cerca senzilla. Per exemple, si cerquem impacte econòmic, mostrarà tots els documents que tenen la paraula impacte i o la paraula econòmic. Impacte and econòmic. Mostrarà tots els documents que tenen les dues paraules. Impacte econòmic entre cometes mostrarà tots els resultats que tenen les dues paraules juntes.
Si volem una cerca amb més opcions, només hi ha que fer clic a la cerca senzilla per anar a la pàgina de cerca avançada. A la cerca avançada podem triar la comunitat o col·lecció de la qual volem recuperar els resultats i afegir tots els filtres necessaris per a recuperar documents el més pertinents possibles. Els filtres permeten afinar les cerques, seleccionant les metadades de les quals volem extraure les paraules clau que utilitzarem per fer la cerca, i operadors habituals als cercadors, com igual, per a frase exacta, conté, no conté... Exemples. Cerquem un document del qual només sabem la data d'aprovació. Anem al filtre data d'aprovació i cerquem la data que tenim, el 26 de maig del 2016. Cerquem llibres que continguin en el títol la paraula diagnòstic. Hem de seleccionar la comunitat, després la col·lecció i després anar al filtre de títol. Cerquem tots els documents que parlen d'un pla concret. Cal anar al filtre de Pla Programa i cercar una paraula. Per últim, podem triar com volem ordenar els resultats i quants registres volem veure a la mateixa pàgina. Les imatges es poden cercar anant directament a la comunitat d'imatges. La visualització dels resultats és textual. Una altra manera més dinàmica és anar al menú del BSN ROC on hi ha un cercador d'imatges que permet mostrar directament les imatges en carrusel. Només cal posar la paraula que cerquem, per exemple, fanals. Si volem cercar per dos conceptes, fanals and modernisme. Si volem cercar un concepte concret, fanal garden. Una altra de les opcions per a trobar documents al BSN ROC és utilitzant l'eina Descobreix. Està present al llarg de tota la navegació pel repositori i permet en qualsevol moment afinar els resultats per autor, matèria, data, tipus de document... Les dades que més vegades apareixen als registres són les que es mostren al mòdul Descobreix. L'eina Descobreix té dues funcions bàsiques. 1. Anar trobant documents a la mesura que anem navegant pel BSN ROC. Per exemple, naveguem per una col·lecció, mesures de govern, a la part de la dreta, el Descobreix ens mostra quins són els autors que més mesures de govern han elaborat. Decidim fer clic a un d'aquests autors, àrea d'hàbitat urbà, per veure quines mesures han elaborat. Dos. Serveix per afinar les cerques que fem. Per exemple, la cerca Jocs Olímpics es pot afinar per tipus de contingut Moving Image, i així només ens apareixeran els vídeos sobre Jocs Olímpics.
Un altre exemple. La cerca turisme ens dona molts resultats. Decidim que només volem buscar dades estadístiques i afinem per l'autor Departament d'Estadística.